Pagli, Antonia. Benvingudes, benvinguts a un espectacle poètic, a un recital pictòric, a una invitació per gaudir una estona. Pareu seguint, nens i nenes, pareu l'orella, obriu els cors, que la vida és una festa per sobre de tot. Us proposo abordar per uns instants, per sempre més, la tan avorrida realitat. El gall de drap canta i es desperta un nou dia. I el món esdevé el de sempre, quan tot sembla tan nou. Les presses es globalitzen i tot fa la mateixa cara. Cara de pomes agres, de desil·lusió, de voler escapar, de voler escapar, escapar. Els nens ja neixen cansats i vells, i els avis cada vegada som més joves. Monseigneur l'astre solaire, comme je n'admire pas beaucoup, m'enlève son feu, oui mais son feu, moi je m'en fous, j'ai rendez-vous avec vous. La lumière que je préfère, c'est celle de vos yeux jaloux, tout le reste en El sol és de llimona i els núvols no paren de jugar amb la meva mirada tan beneita. La vida és feliç, la vida és un somni, la vida és una estafa bufada per un vent en gust de llibertat. I ara ve l'estrofa, però jo l'estrofo i el sol és de llimona. C'est votre robe à peau.